Jo, nosaltres, ningú, molts. Jo, quan vull, no sóc jo. Ell, quan vol, és ell. Jo, quan ell vol, no sóc jo. Ell, quan ell vol, tampoc és ell. Nosaltres, quan volem, no som. I, en canvi, quan ells volen, sí que som. Gairebé mai ningú no és qui vol ser. Moltes vegades un deixa de ser perquè l'altre sigui allò que no és. I tu? Tu ja saps què vols ser? Tant és. Seràs allò que ells vulguin que siguis. O potser no, potser seràs el que tu vulguis ser. Ningú no acaba sent allò que volia ser. M'ha vingut per d'un pèl de ser el que m'hagués agradat de ser. Com més vull ser, menys en conec. I tu, et coneixes de debò? Molts potser es pensen que et coneixen molt. Jo el conec de fa molts anys. I ves per on tothom en coneix. I tu, també en coneixes? Jo no el conec de res. De res, per sort, de res. Ningú no acaba sent conegut del tot. O potser sí. Quin embolic.